Ei, com va? Benvinguts al canal, al primer vídeo del canal, bueno, de la segona temporada, perquè bueno, la primera va ser sobre el viatge que vam fer a Guadalajara en les motos, en dos Himalayan. La veritat, un viatge que va ser un poc tragicòmic, però la veritat és que vam aprendre molt i quin demonio porte. Vam aprendre molt i va ser molt entretingut. En esta, diguem-li, segona temporada, canvia un poc el format o vull fer altres coses en el sentit que m'agradaria que servirà d'un poc de teràpia, no? per a perdre la por a la creació de contingut i a l'exposició en YouTube, bàsicament. No? Això seria un poc la idea. Aleshores, per a començar, m'he vengut a una zona que bueno, la veritat és que vaig vindre a treballar fa un temps i em va agradar molt i no volia perdre l'oportunitat de passar per ací. Aleshores, és... Ahí està, la Vall de Gallinera, tots aquests pobles. Una ruta que es diu la Ruta dels 8 Pobles i que arribarem fins, bueno, que comença en Pego, la seu és 700 i després passarem, quan ja arribem quasi a Planes, baixarem a la 712. Aleshores, no se m'ha d'oblidar, en algun punt per ahí baix ha d'haver un botó per a subscriure's, així no, si voleu, jo encantat. Aleshores anem a fer marxa, vinga.
ara al mirador de la Vall de la Gallinera. La Vall de la Gallinera està formada d'est a oest cap a l'interior per 8 pobles que són Benirrama, Benissibà, Benialí, Benitalla, la Garrotxa, el Patró, Llombai i Benicili. Per això es diu la ruta dels 8 pobles. Si estic en lo cert, el poble que més gent té és el Patró. I la veritat és que, estic veient així, si veniu la segona setmana de juny és la festa de la Cirera i en desembre es fa la festa de l'oli, el mercat de la forada. És a dir que n'hi ha coses per a vindre. Una volta creuats tots els pobles, continuem en la CB700, però en volta d'arribar fins a Planes ens has desviat en la 712, la CB712. Aquesta carretera ens porta per la Vall d'Alcalà, Vall d'Ebo, fins a Pego de Nou. És una zona xula, amb curvetes xules, i que podem aprofitar per a veure tota la part de l'incendi que va patir aquesta zona fa uns anys.
He decidit acabar la ruta en este punt perquè penso que paga la pena per les vistes. La carretera ara ja baixa cap a Pego, no us podreu perdre la baixada perquè és molt xula també. Recordeu la ruta, la CB700, canviem a la 712 al voltant d'uns 50-55 quilòmetres. I bo, jo per la meva banda ja he tingut prou càmera per avui, així que recordeu per favor el botó subscriure i ens veiem en la pròxima volteta en la moteta.